Bé, bona tarda. Com que després els candidats us explicaran les propostes per Barcelona, jo faré algunes reflexions una mica més generals o des d'una perspectiva més nacional, diguéssim. Aquestes eleccions tothom ja les està plantejant una mica com una avançala de les del 27 de setembre i, esclar, si una mica per comptar-nos o per veure com queda la distribució del vot. No? Però jo ja no sé quantes vegades ens hem comptat. Si ens recordem, ens vam comptar en unes eleccions, vam comptar agafant-nos a la mà, ens vam comptar fent una UV, ens vam comptar simulant que votàvem. És a dir, ens hem comptat tantes vegades que jo no sé exactament per què, diguéssim, en comptes de fer, o millor dit, o comptar-nos per fer què, seria la pregunta. Perquè per comptar-nos per saber qui és independentista, jo crec que ja ho hem fet prou, no? I aquesta seria una mica la diferència o l'aportació que podria ser la candidatura a la millor Barcelona. O sigui, nosaltres tenim unes idees clares del que volem fer i un full de ruta que no és gens ambigu i és clar, a diferència una mica dels que hi ha. Per tant, votar millor Barcelona és no només quantificar també aquest vot independentista, sinó que és qualificar-lo d'alguna manera, no? Podríem dir que val per dos, diguéssim, perquè no només estem dient que som independentistes, sinó que també estem dient com volem fer la independència, una cosa que jo penso que avui falta, i falta molt, atès que el full de ruta una mica que sembla que estan pactant Esquerra i Convergència té bastantes mancances, entre altres coses no té ni un inici ni un final, diguéssim, no? Ells diuen que faran una declaració solemne al Parlament per dir que s'inicia un procés per si Catalunya esdevé un estat propi o una... És a dir, no és un inici de cap procés, és una declaració que ells diuen solemne, però que jo sàpiga la solemnitat no t'immunitza davant del Tribunal Constitucional, o sigui que passarà exactament el mateix que el que va passar fa uns anys. De fet, si us fixeu, el full de ruta és calcat. Una altra vegada farem una declaració que ja la vam fer i que evidentment ja ha de suspendre i que evidentment vam acatar, per cert. Tornarem a construir o diem que tornarem a fer estructures d'estat, unes estructures d'estat que no s'han fet perquè no es poden fer. De fet, quan us diuen que farem estructura d'estat, us estan dient en realitat que farem més autonomia, perquè a Catalunya, diguéssim, no som el tercer món, les estructures d'estat ja hi són, no s'han de construir, no falten estructures d'estat a Catalunya, si de cas falten pebrots per agafar-les, però no falten les estructures d'estat. Hi ha una hisenda, hi ha aeroports, hi ha carreteres, hi ha ports. Per tant, quan diuen que volen fer estructures d'estat, el que estan dient en realitat és que volen duplicar les estructures per fer més administració autonòmica. Clar, aleshores aquí podem entrar en un cercle que és que nosaltres farem una declaració per iniciar un procés que servirà per fer unes estructures d'estat que no podrem fer, acabarem tornant a comptar-nos per tornar a dir-li a la gent, a preguntar-li a la gent si vol seguir un procés que no té fi. Per tant, aquí estem davant d'un problema. Clar, el problema bàsic, i aquí és on la nostra candidatura i Solidaritat i Reagrupament es diferencien, és que no es pot iniciar el procés si no proclames l'estat català o si no declares la independència. No hi ha inici possible. Qualsevol cosa que sigui iniciar sense declarar la independència és seguir fent més autonomia, entre altres coses perquè tot el que es faci serà plenament constitucional i plenament legal. Si de cas podríem dir que l'única estructura d'estat que no tenim i que seria necessària i que té tothom i que a més sí que aquesta l'hauríem de fer al moment de declarar la independència seria un poder judicial català. Seria l'únic que necessitem, perquè al final necessitem uns jutges i uns tribunals que diguin que això que s'està fent és legal i que contraposin la legalitat amb l'espanyola. Perquè si no tenim això, com ho farem? Si els únics jutges i els únics tribunals estan a Espanya. Per tant, aquesta sí que seria una estructura d'estat a fer, de fet, necessària. Si declarem la independència, només hem d'anar a la hisenda, que és espanyola, i dir que a partir d'ara, qui vulgui seguir treballant de funcionari,
mireu, veieu, aquest és el vostre cap i a partir d'ara allò és Catalunya. I uns jutges que diguin que allò és legal i allò es fa així. Clar, aquesta via, diguéssim, que és molt més directa, també és molt més, podríem dir, incerta o perillosa, però és l'única possible. Avui el Salmond s'ha cobert de glòria aquest matí dient que la DUI no és possible i que s'ha de negociar i que ells han estat un segle. Jo crec que ha fet una broma, perquè clar, ells han estat un segle negociant. Primer que és mentida, perquè clar, ells fa 4 dies, o millor dit, les últimes eleccions van treure majoria absoluta i allà van començar realment. I no van començar demanant a Anglaterra que negociés. Van començar convocant un referèndum i van començar dient que aquest referèndum el farien. És a dir, que ells van començar un procés unilateralment i quan Anglaterra va veure que ho anàvem a fer igualment és quan es va prestar a negociar. Aquí fixeu-vos com ho vam fer. El president de la Generalitat va passar 2 anys dient que si el referèndum no li deixaven fer, no el faria. I com aquí estem molt acostumats a interpretar, a no escoltar, o millor dit, a interpretar com voldríem les declaracions dels polítics, tothom deia, però és que en realitat té un pla secret. Sí que ho farà, home, però en realitat diu això perquè no li puguin suspendre, però ja veuràs com després el farà igualment. Quan deia, no, jo només faré un referèndum legal, això vol dir que proclamarà la independència abans. Hi havia teories per tot. Però en realitat hauríem d'aprendre a, diguéssim, interpretar literalment el que diuen els polítics. I literalment ja va anunciar 2 anys abans que no hi hauria un referèndum. Si tu fas això, com vols que els espanyols negociïn? És impossible, no necessites ser un màster en negociació per saber que si tu ja anuncies a l'altre que renunciaràs a allò que vols, si l'altre no t'ho deixa fer, és evident que no t'ho deixarà fer. No hi ha més. Clar, jo no sé si Anglaterra, diguéssim, és més democràtica que Espanya, no ho sé. El que sí sé és que Anglaterra no volia que Escòcia s'independitzés. Això era una evidència i que els va costar fins i tot fer el referèndum i només ho van fer per la determinació del Salmond a fer el procés. Una determinació que aquí no tenim. I aleshores seguim una mica igual. I per acabar aquest full de ruta que ens expliquen què volen fer Esquerra i Convergència, que si es confirma és un full de ruta que no va enlloc, fixeu-vos que és un full de ruta que no té un final. És com si et donguessin un plànol per arribar no se sap on i només uns quants quilòmetres. O sigui, un full de ruta que no acaba amb la proclamació de l'Estat català no és un full de ruta. Tenint en compte que des de la nostra perspectiva el procés no acaba amb una proclamació, comença amb una proclamació, entre altres coses perquè és impossible començar si no declares independència, però en tot cas, com a mínim, podríem dir que acabaran proclamant la independència. Penseu una altra cosa, si en els programes polítics dels partits polítics de les properes eleccions al Parlament, aquell que no digui que proclamarà la independència, no proclamarà la independència. Això ho tenim clar, no? Entre altres coses perquè trencar la legalitat en base a un mandat democràtic, aquest mandat democràtic ha de ser molt clar i tu t'has hagut de presentar a les eleccions dient el que faràs, si no, no tindrà legitimitat, ni internacional ni els propis partits diran que no s'han presentat dient que ho faran. Per tant, tinguem molt clar que si el full de ruta que s'estan negociant Esquerra i Convergència acaba sent el seu full de ruta, a les properes eleccions tampoc hi haurà independència. Tot això no és que tingui molt a veure amb les municipals, però sí té a veure una cosa, i ja acabo. Aquestes municipals, a banda, com ja he dit, del tema propi local, hi ha una cosa que està en joc, i jo crec que aquí sí que ens hi juguem molt, i és que les forces, allò que representem, solidaritat i reagrupament, hem de tenir un bon resultat i hem de tenir representació, perquè si no seguirem a les fosques sense capacitat de transmetre el que nosaltres pensem, sense capacitat d'influir en el que els altres partits decideixen. Per això és molt important que nosaltres tinguem un bon resultat, perquè ara per ara, de moment, som els únics que definim un camí clar que comença amb la declaració unilateral d'independència. Gràcies.